pues vamos a empezar limpiando lo que es la perdiz de las plumas que nos han podido quedar, quitándole la cabeza, quemando un poquito las patas, y la vamos a saltear en la cazuela. Luego la retiraremos y haremos un sofrito. Escaldaremos lo que es la col, las castañas las coceremos un poquito y bueno, intentar utilizar producto sobre todo de temporada, del otoño, que es lo que toca en esta época. Tenim ara afecció en el pavo en aquesta recepta que s'incorporarà en el que és la gastronomia. Mentrestant, el Jaume i el Ramon, de l'Associació Gastronòmica de la Xicoia, que ens explicareu què feu, qui sou i sobretot una mica que la gent també tingui molt present que el territori, aquestes associacions, aquests col·lectius donen un altre valor encara més important, com hem anat visquent, s'ha parlat aquí, amb els exemples que hem viscut fa un moment, d'entre vosaltres mateixos compartir, d'anar coneixent i sobretot de les sinergies que es creen. Benvinguts a Gastro Pirineus. A part dels noms propis, els que estareu aquí amb la truita, expliqueu-nos una mica què és aquesta associació i el territori i el col·lectiu. Perfecte. Bon dia a tothom i merci per venir a escoltar-nos. Us expliquem una mica. Nosaltres som un col·lectiu de cuina del Pallars Sobirà que es diu La Xicoia. Ja fa uns anys que ens vam formar com a col·lectiu i intentem sobreviure com podem, que és complicat. El món dels col·lectius de cuina és complicat, la supervivència, però ho intentem. Quan ens van convidar per venir aquí al Gastro Pirineus, ens van encomanar que parléssim sobre plats d'hivern. I clar, després una mica mirant el programa i les diferents ponències que hi havia, hi havia ponències de caça, hi havia ponències de corder, hi havia ponències de vedella, hi havia ponències, clar, dius, ostres, què ens queda per fer com a plat d'hivern? És complicat perquè la gent quan pensa en l'hivern pensa més aviat en sopes, en plats de cullera, en caça, en estofats, igual no... I clar, tot això d'aquí està ben ocupat. Llavors, nosaltres una mica vam pensar que potser el gran oblidat del programa, amb permís de l'organització, era una mica la truita de riu, que potser és el peix, evidentment, és el peix que ens identifica com a Pirineu. És el peix que tenim, és l'únic peix que tenim, autòcton. I vam considerar que, evidentment, tant si era hivern com si era estiu, com si era tardor, doncs teníem que venir amb la truita de riu. De fet, evidentment, la truita, l'època de pesca és en temporada d'estiu, no és en temporada d'hivern, però gràcies a les piscifactories, en aquest cas la piscifactoria de Tavascan, que és la que ens ha servit aquestes truites, doncs tenim un peix de molta qualitat i durant tot l'any. La truita autòctona del Pirineu, o la truita autòctona catalana, és la truita fario, que se'n diu, que és aquesta truita piguellada amb uns puntets carbasses. També es produeixen altres truites que són originàriament de fora, com és l'arquiris, que seria aquesta altra d'aquí, però l'autòctona és la fario. Això d'aquí no sé si coneixeu Tavascan, coneixeu la piscifactoria de Siller de Tavascan, però és una piscifactoria que està situada a dalt de tot de la vall de Cardós, al poble de Tavascan. L'última casa que hi ha a Tavascan és la piscifactoria. D'allí en amunt no hi ha res. Hi ha muntanya, prats, muntanya, neu, cabirols... Com vaig dir l'altre dia, alguna vaca que es caga al riu, l'única contaminació que pot tindre l'aigua que entra a la piscifactoria de Tavascan. Llavors estem partint d'un producte que és bàsic, que és l'aigua pura. A partir d'aquí, un pienso. És una piscifactoria que està situada al mig del riu, l'aigua del riu passa per una banda, per l'altra i travessa la piscifactoria, amb la qual tenim un producte de primeríssima qualitat. Ells ja fa anys que treballen amb truita de riu, però amb truita purament, però han anat diversificant i també ens ofereixen la truita de riu fumada. Fan també els ous de truita de riu, que en diuen caviar de truita de riu, que ens va molt bé per acabar complementant els plats que fem. Fan un patè també. Pels que no ho coneixeu, val la pena conèixer el producte perquè és un gran producte que ens permet a nosaltres poder treballar molt amb... I fa una cosa molt important, que és desovar les truites, pujar-les a l'estanc de Neto i allà comença la cria d'una truita.
Des d'un ou, des del que seria un caviar, arribant a, per exemple, això d'aquí, però ja... Això era una truita que feia aproximadament uns 3 quilos, l'únic que la portem neta ja per treballar-la. Doncs aquesta truita ha nascut a Tavascan, la seu ADN és Tavascan. Vull dir, no n'hi ha més, perquè ha nascut amb un ou de truita, que el van pujar a dalt, als estancs de dalt, i després el van baixar a piscifactoria. Com la farem? Això, farem el que anava a dir, farem 3 elaboracions. La truita ens permet moltes coses, a part de l'elaboració tradicional de tota la vida de feta a la planxa o fregida amb all i julivert, que no farem 3 elaboracions que considerem que realcen molt el gust de la truita de riu. Potser el gran problema de la truita és que és un peix que per si sol, i més fet com s'ha fet tota la vida, que és fregit o a la planxa, personalment crec que perd molta personalitat, el sabor es difumina, no? Si a més hi posem all i julivert, tenim gust d'oli amb all i julivert, res més. El que farem avui serà fer 3 elaboracions. Primer farem no sé si això el Jaume, però farem un tàrtar. Farem un tàrtar amb la nostra truita autòctona, aquesta d'aquí, la pigallada, per entendre'ns d'una manera. Després passarem a buscar el que és un filet d'una truita salmonada gran, hem fet 2 vessants, ho tallarem pel mig, tenim aquí el que serien els prims, la ventresca de la truita, que aquesta la farem amb un escabeig, i el part central, tot el que és el tronc, el llom de la truita, farem un tataki. Després us explicarem com l'acompanyem. 3 versions, doncs, de plats derivats de la truita, i mentrestant, com que ja se sent l'oli, com comença a agafar temperatura, i hem vist com estaves fent l'última repassada per cremar les 4 plomes que podien haver quedat, el Pablo ens explica el procés d'aquestes perdius que a poc han d'anar agafant no només forma i color, sinó també la textura que els hi vas donant, ¿no? Pero bueno, hemos empezado limpiando un poco la perdiz, quitando la cabeza, que es lo que nos dice el tipo de ave que es. La marcaremos bien doradita en lo que es la cazuela y luego pondremos el sofrito, las hierbas y lo mojaremos con un vino rancio y un caldo de ave suave. Lo dejaremos cocer lentamente, por lo menos bien 1 hora, y utilizaremos luego para dar sabor a lo que es el guiso, las castañas, que es un producto de temporada. Las asaremos bien al amor de la lumbre para que se puedan pelar bien, y la col, producto de época de la huerta, e intentar buscar unas hojas bonitas para que nos salga un plato bien presentado. Endavant, doncs, ja tenim aquesta perdiu que serà també un plat no només tradicional, sinó un plat de temporada, amb els farcellets de col i castanya, la truita que va evolucionant amb aquestes 3 parts diferents de la pròpia truita i els 3 plats. Ara? No. Hem deixat sense veus la... Sí, ara sí. Ja podem deixar els micros oberts, d'aquesta manera podem interactuar i podrem, si res més no, fer una conversa una mica més fluida. Bueno, estem fent el tàrtar. El Jaume està fent el tàrtar, netejar la truita, treure-li totes les espines perquè no es faci mal ningú. I llavors, evidentment, es pot fer de moltes maneres, o hi podem anar afegint més ingredients o menys ingredients, cadascú això una mica hi pot ficar la seva, no? Però aquest seria molt simple, no? Fiquem una mica de ceba, fiquem una mica de llimona, fiquem mostassa, ficarem uns ous també de truita i sal de gerri, sobretot sal de gerri. Abans ens explicàveu el col·lectiu de la xicoia. Jo crec que per alguns, si no tots, però alguns, a vegades la xicoia s'identifica, sí, en territori, però podríem explicar què és, no? Què és la xicoia o què és el col·lectiu? La xicoia. La xicoia. Què és la planta de la xicoia? Què és la xicoia? O sigui, porteu el nom d'un producte i fent aquell lligam de producte i territori, tot que no és exclusiva de la vostra comarca, però podríem explicar. Bueno, nostra comarca i xicoia, de fet la xicoia és una herba, és un enciam, digue-li com vulguis, al qual hi ha moltíssimes varietats
Vam estar parlant amb un senyor que parla sobre el tema, o sigui, és una entesa, aquest és el tema de les herbes, i ens va comentar que hi havia més de 150 varietats de xicoies. Aleshores, xicoies n'hi ha moltes, des de la illeta al Corte Inglés de Barcelona, a l'illa Diagonal, allí hi ha xicoies, fins a... Però aquestes no són les que anem a buscar. Bueno, però són xicoies, clar. Sí, són xicoies, evidentment. Fins a aquelles xicoies que és d'on prové el nostre nom, que són les xicoies que quan una vegada a dalt a la muntanya marxa la neu, fot la neu, surten les xicoies, anem a buscar aquelles xicoies que han patit, que han tingut un procés per patir, per sortir, i aquelles són les que realment mengem. Sobretot quan són tendres i són... Que tenen la textura més cruixent, que tenen el gust més intens i que realment és el producte del territori que dona caràcter. Però també hi ha després aquelles de sembrat, que és una vegada passat el sembrat, el que passa és que la diferència és que tens una xicoia molt llarga. D'aquí ve el nom, perquè per aquells que encara no sapigueu què és molt fàcil. La xicoia, una vegada la flor és de color groc, una vegada està seca, es bufa i es bufen els angelets. Amb això segur que tothom sabem del que estem parlant. Molt bé, doncs aquesta associació que representa tota aquesta comarca activa i que, com dèiem, fa uns quants anys que està en marxa, doncs avui amb aquest producte en el que no direm d'aprofitament, però sí que és molt versàtil, la truita, perquè no cal esperar ara ja la temporada només. No sé si la pesca és oberta o va amb cotos de la truita. Bueno, suposo que com a tot arreu hi ha una part... Ara bàsicament quasi tot és amb coto. Temporada de... Normalment la pesca... Jo no soc pescador, vull dir que no... Igual dic una bestiesa, no? Però jo recordo que la pesca comença normalment per Sant Josep, normalment, almenys a Sort, i després a l'Alt Pirineu em sembla que dura fins al setembre o octubre, no sé. Això per aquí hi haurà algú que m'ho pot confirmar. Diria que és la segona setmana d'octubre s'acaba la pesca d'alta muntanya. Sí, diria. Molt bé, en qualsevol cas, com dèiem abans... Ara no estem en temporada de pesca. Exacte. Ara no estem en temporada de pesca, ho hem intentat, però no... No ens hem de sotmetre a la temporada en si. No, perquè per això tenim producte de piscifactoria, en aquest cas, i de qualitat. Igual que en el cas de la perdiu. La perdiu, evidentment, en el seu moment era un plat que en podríem dir de caça, Pablo? Un plat de caça, i ara, per circumstàncies, hi ha la perdiu de caça, la de perdigonada, i la perdiu que podem tenir a l'abast sempre que convé. Ara el Pablo ja està. En quina fase estem? Estoy haciendo el sofrito, ¿vale? Para pochar bien las verduras, que cojan buen color. Y luego ya empezar a guisar lo que es la perdiz. Le hemos echado un poquito de panceta curada que le da buen sabor, suelta grasita y eso le aporta a la ave un buen sabor, ¿no? Relaxa't. És la primera vegada i ho està fent molt bé. Explica'ns una miqueta també que, a part de representar el territori, les tavernes Hurtau, jo feia 5 cèntims, són uns restaurants que estan fent una proposta bastant simpàtica i atractiva per la gent, tant els que estan a la Vall d'Aran com de fora, ¿no? Bueno, pues nosotros, como bien decías, nos dedicamos a lo que es los pinchos, las tapas, platos también elaborados y vamos sacando cada temporada platos un poco locales, ¿no? de kilómetro cero de la zona. Y es en lo que vamos trabajando día a día con producto cada vez más local, que es muy importante utilizar el producto de la zona para dar esa cierta calidad a lo que es nuestra cocina. Dos exemples, doncs, ben diversos, de dos territoris dels que participen en el Gastro Pirineus, que va des de la Vall d'Aran i fins a la Garrotxa, Ripollès, agafant aquesta part gairebé horitzontal del que seria no només les comarques del Pirineu, sinó la gent i els seus productes. Com està la truita? En quin format? El tartar el tenim acabat. El tartar està llest. Ens han deixat una cosa, amb el tema de la truita aquesta gran, la truita salmonada, el que hem fet ha sigut limpiar-li la pell i amb la pell secar-la. El secament de la pell és un acompanyament cruixent a l'hora d'un tàrtar, però si aquesta pell, a menys de rascar bé la truita, quan l'enrascar li deixem una mica de greix, el tallem, la fregim i tenim uns greixillons
de truita. Fantàstic, no? Ara feies, en aquest cas, has especificat la truita salmonada, no? Sí. En aquest cas té un nom propi per una circumstància. Bueno, és truita salmonada pel tema de color, Vull dir, la pigmentació és vermellosa, són truites que es fan molt més grans, el creixement és molt més ràpid de la salmonada que no pas seria d'una truita... Exacte. Aquesta costaria molt més de fer-la gran, tot i que n'hi ha, però cada vegada Juli et diu tenim més d'aquelles que no pas d'aquestes. Inclús aquest mes d'agost ha dit que fer una llimpiesa d'una bassa molt gran que tenia de truites i ens ha infectat a mig Pallars Sobirà de truites. Però bueno, estem molt contents perquè feien 4 quilos, 5 quilos, vull dir, uns productes realment espectaculars. Llavors, el que dèiem del tàrtar, no? Aquí el teniu ja acabat, però evidentment després aquí amb el tàrtar cadascú hi pot donar el seu toc personal o s'hi pot afegir, com a tots els tàrtars, hi ha gent que hi fica més producte o menys producte, això cadascú és el seu gust, no? S'hi podria posar tranquil·lament una mica de tomata d'aquesta dessecada, s'hi pot posar altres tipus de mostasses, hi podem posar alguna cosa, algo verd, no? Una mica de cibulet o... Vull dir que cadascú llavors aquí dona el seu toc, però tal qual, personalment penso que és una de les elaboracions de truita que més ressalta el producte i és purament truita sense res més, no? La mostassa i tal, una mica evidentment curadeta, també podem posar una mica de soja si volguéssim, però després quan te la poses a la boca realment és d'aquelles elaboracions de truita que perceps el gust de la truita, no? A més, avui estem envoltats d'experts en què en el seu moment ja hem fet bastants inputs, però també hem de parlar de la salut. I en aquest cas jo crec que aquest peix és potser de les parts saludables de la cuina i del territori com a producte en si, i pels greixos, però també per la manera com se pot fer. I per tant, a l'hora d'apostar per aliments i elements, doncs crec que la part saludable és molt important. No dic que no siguin les perdius o que no siguin els altres, no? Bueno, és important en cada cas, ni tampoc, clar, si l'adornem amb altres productes, però com a part saludable és un dels productes a destacar. La perdiu, Pablo, en quina fase estem? Vale, ahora vamos a optar por echar lo que son los líquidos, el vino rancio y el caldo de ave suave. Vamos a quemar un poquito lo que es el vino rancio, que le da muy buen sabor. Què serien alguns d'aquests plats tradicionals sense un bon raig de vi ranci, sense un bon raig de conyac, sense un bon raig del que tinguem a mà a vegades? Què seria aquest aroma que ara es desprendrà en aquest moment en què l'alcohol s'evapora i deixa l'essència? No ho perdem mai, això, tant els plats de carn com els plats de peix, no perdem mai el raig aquell de vi ranci del que sigui. A vegades fins i tot vermut, cada un té el seu recurs, cada recepta té el què, i millor a vegades sembla que això és una part una mica pintoresca, doncs no, té una raó de ser. Claro. Ahora vamos a quemar un poquito el alcohol del vino. Bueno, parece que se ha evaporado un poquito, ahí aparece. És important també, amb les imatges que ens van captant, aquestes sessions de cuina en directe el que pretenen una mica és que pugueu seguir aquest procés, el que estan fent tant el Pablo com el Jaume Mora i el Ramon Aités, perquè si una cosa té la cuina, amb aquesta part de la química adaptada als productes, és el canvi de color i de textura que van agafant els aliments i els elements, no? Correcte. Hem parlat del tartar, sí, perdona, i ara ho parlem també de la truita, mentre el Pablo va afegint ingredients a la cassola. Fins i tot, en aquest cas concret, perquè de la mateixa truita, igual que es podria fer de la perdiu, perquè es pot fer la perdiu escabatxada, rostida, vull dir, amb els farcellets d'avui, però que tenim, Sí. Doncs ara, amb el cas de la truita, també diferents textures, diferents formats del producte i d'un mateix peix, en aquest cas, doncs uns plats ben singulars i que tots ells ens donen una part important del que és la cuina del territori. Deies, Jaume, perdona? Sí, aquí simplement havíem agafat el que és l'escabetx, un escabetx tradicional, escalfar-lo i amb la mateixa calor que produeix l'escabetx fer coure el que és la ventresca de la truita. La ventresca, clar, és molt fineta, com podeu veure aquí, el canvi de color, o sigui, amb no res canvia, perquè clar, és molt fina, molt fina, molt fina, i intentar que quedi una miqueta crueta per dintre, si pot ser,
ja està, i aquest seria un altre dels plats. Sense complicar-nos massa, sense que el producte sigui molt important amb el que és el tema del plat. Nosaltres que creiem, des de l'associació creiem que el màxim guardó que podem fer amb el que estem fent avui és això d'aquí, és el producte, no? Intentar que aquest producte no es maltracti. Hi ha hagut un munt d'hores d'algú allà darrere vigilant que no pugi el riu, de la presa que no saltin. Això d'aquí s'ha de valorar, el client crec que ha de tindre aquest punt de poder arribar a la taula el producte el més net possible. I fins i tot en aquest cas la simplicitat, diguéssim que igual que el tartar, el que estàs fent ara és una cocció, però una cocció gairebé que no mereix ni necessita ni hores ni dies. No, molt ràpida. De fet, a l'afegir-li calor l'has accelerat, si no es podria deixar fer tranquil·lament. Correcte. Bueno, és el que parlàvem, no? És el màxim respecte pel producte, llavors que el producte en tingui el gust que ha de tenir i no maltractar-lo amb res, no? Veieu aquí el color, no sé si veu el color que fa. Sí, diguéssim, està cuit, o sigui, està molt poc cuit, vull dir, diguéssim, que és un escabetx al qual tu acabaràs menjant la truita i encara t'estàs menjant la truita que està crua. Truita de riu amb 3 versions diferents, l'associació de la Xicoia, aquest col·lectiu, 12 anys, dèieu? 12 anys que porten també... Penes i penúries també, Penes i penúries... S'ha d'explicar tot. 12 anys. És un plat nou? Gairebé, bueno... És una recepta, no? Sembla que és el plat de cada dia, aquest. Penes i penúries que es positiven i que aquí, en aquesta primera fase d'avui, en aquesta primera acció, ja veieu, hem fet d'una simplicitat extrema els primers 2 exemples de la truita de riu de Tavascan i aquesta altra complexitat, però en realitat, com que són plats tradicionals, la part complexa en el seu moment no tenia cap preocupació, cap problema. Al final és un tema de temps, la cuina necessita temps, és un tema de producte, cal un bon producte, i aquí finalment estem jugant amb una, ara ens ho explicaràs, amb una col, que és temporada, castanyes, tots són productes molt humils, molt a l'abast de la gent del territori, segurament que qualsevol casa de la Vall d'Aran, com de totes aquestes comarques, la col de l'Or, les castanyes podien ser de la mateixa casa comprades, una mica de cansalada i la perdiu. Y la perdiu. La cansalada, bueno, está cansalada curada, lo bueno que nos da buen sabor, ¿no? A la col cuando la marcamos primero y luego nos ayuda a que la col pueda seguir teniendo esa forma rizada, enrollada, al crujirse un poco lo que es la panceta, procurar que quede como un rollito para poderla presentar Perquè la col bien. no quedi tan sol i tan trista, no? Claro, tal Un cual. plat de col no acaba de ser gaire engrescador, La col en si, doncs tota sola, a mi m'agrada molt la col, i si és bona encara més, però tota sola potser no és gaire atractiva, en qualsevol cas, com a part del farcellet, doncs ajuda a enriquir una mica aquesta part del plat en què combina perfectament la perdiu i els altres productes. I seguim amb la truita mentrestant, en una altra fase ja. Sí, anem a l'últim plat. Suposo que anem bé de temps nosaltres, no? Anem bé de temps o no? Sí, no? Vale, res, partim del llom, de la truita, d'aquesta truita més gran, perquè també el que ens aportarà és que al ser més gran tingui més greix a dintre de la truita, ens aportarà més velocitat a l'hora de menjar. Aquí farem un tataki. Tataki és coure'l amb una planxa, és una tècnica japonesa de cuina, coure amb una planxa amb foc, coure amb una brasa, o sigui, alçada, la flama, cuit, una vegada es tira l'aigua, se refreda i es talla i ja està. Nosaltres no la courem aquí a la brasa, sinó que farem amb el soplet. Cremarem amb el soplet, una vegada estigui amb el soplet, com que li donarem molt poca temperatura, l'únic que farem és coure-la de fora, després llescar-la. Va acompanyada amb un caviar de wasabi, amb una salsa teriyaki, i ja està. Aquí tenim clarament una incorporació de la part asiàtica en la truita. Jo crec que un bon producte no està renyit amb una tècnica de cocció ni tot el contrari, el tema de globalització, no? Jo crec que això és molt important també. Això és el que parlàvem abans, si va arribar el gingebre, va arribar la vainilla, arriba el wasabi i arriba la paraula tataki. Aquí ja no
ja no qüestionem res d'aquestes coses, al revés. En tot cas podríem qüestionar la truita si no fos bona, però tot l'altre no, perquè són aportacions del dia a dia, no? Sí, no. A més, en algunes, com aquest cas, li donen una altra versió a la truita, que per molta gent potser li costa entrar a la truita de riu i ha entrat amb altres peixos, com evidentment la tonyina. Li costa entrar... Bueno, precisament és per... Jo penso que és una miqueta pel maltractament que li ha donat tradicionalment a la truita de riu. Exacte. Que és el que parlàvem abans, no? Després cadascú, evidentment, això de la cuina és així, no? Tothom pot menjar el que vulgui i contra gustos no hi ha nada escrit, no? Que diuen, vull dir que al final cadascú que se la mengi com més li agradi. Però està clar que és un peix que, tractat amb depèn de quines tècniques, perd tot el seu sabor i perd tota la seva gràcia. Llavors, el tema és això, aprofitar tècniques que hem anat a coneixent per treballar aquest producte d'una altra forma que expressi més el que volem que expressi, que